Sabadell es va sumar un any més als actes del Mulla't per l'esclerosi múltiple, una iniciativa que visibilitza una malaltia que pateixen gairebé 50.000 persones a l'estat espanyol. La bassa de Sant Oleguer va ser l'escenari del salt institucional, diumenge a les 12 del migdia. L'alcaldessa Marta Farrés, acompanyada d'altres regidors i regidores del consistori, va llançar-se a l'aigua per la causa. Som agraïts que hi hagi tantíssima gent i que el dia ens acompanyi. És una malaltia que el que és més important doncs, és la lluita diària, per tant, tant el suport a la investigació com el suport als familiars i sobretot als malalts, però sí que és veritat que en dies assenyalats com avui doncs, el que és important és també fer difusió i aprofitar doncs, el tiratge mediàtic que tenen aquests dies doncs, per col·locar el tema en agenda, perquè la gent prengui consciència doncs, de les malalties, en aquest cas degeneratives, que hi ha, i sobretot animar la gent que està avui a la bassa i que està en altres punts doncs, de la ciutat i de Catalunya, doncs, que col·labori, que comprin aquestes camisetes, que comprin les bosses de platja amb les tovalloles, doncs, amb aquesta idea de poder contribuir amb la investigació i poder contribuir doncs, amb les entitats que cada dia s'enfronten a aquesta malaltia. A l'àmbit local, el Club Natació, el Club Tenis, el Cercle Sabadellès i les Piscines Joan Serra també van adherir-s'hi. Segons la Fundació Esclerosi Múltiple, l'objectiu és arribar als 300.000 euros a través de les diferents vies de recaptació obertes durant l'estiu, com el web del Mulla't. 500 piscines catalanes i gairebé 100.000 persones han participat d'aquesta proposta solidària en el seu 30è aniversari.